Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui vos, vos vull dir com pujar la vibració caminant. Pujar la vibració caminant és una necessitat. O sigui, si tens la possibilitat d'anar a caminar, sigui pel bosc, sigui per la ciutat, és igual. Bosc i ciutat, però necessites energies, complexes energies. Anar pujant la vibració, caminant, concentrant en el que fas. Si te pots connectar amb la naturalesa, molt millor. Fins i tot millor que si ho fas per ciutat. Perquè el bosc te dona la seva pròpia energia. El bosc t'ajuda a pujar la vibració, a pujar-la i a animar-te. En el bosc intercanvies l'energia, transmutes l'energia. Si vas cap pel bosc, pots anar descalça. De fet, és recomanable anar descalça. Per què? Perquè així connectes amb la naturalesa, hi connectes i vas caminant, notes la terra, notes els arbres. Els arbres són un transmutador d'energia increïble. Si vols desconnectar de veres, vés a un bosc. És igual que sigui intervengut per ser humà. O sigui, el bosc, els arbres, la gespa, tot, els arbres, la naturalesa, tot està connectat. I els arbres, ja us ho dic, encara que estiguin intervenguts per ser humà, són arbres preciosos, són maneres precioses. Papallones, hi ha naturalesa en general, els animals van allà i connecten. Per tant, si has tingut una braga, si tens una braga, vés quan puguis, vés per la naturalesa i desconnecta molt. També cal dir que la naturalesa controlada no és el mateix que la naturalesa que el bosc en si, però avui en dia és difícil trobar un bosc que no hagi estat tocat per la mà de ser humà. Els arbres són la connexió. Un altre dia vos xerraré dels arbres i vos encantarà. Els arbres. Bé, tot això, només volia dir-vos tot això, que en resum, si voleu pujar la vibració, aneu al bosc, aneu als arbres
i si vos agrada el vídeo, subscriviu-vos i subscriviu-vos i doneu-li like en el vídeo i altres vídeos. Gràcies!